Què tal? Bon dia. Eren les 4 i les 5 de la matinada quan els núvols feien compactes, afectaven, tapaven el cel de tota la Comunitat Valenciana i començaven a registrar-se les primeres precipitacions. Els ingredients, la borrasca situada al sud-oest de la península, a l'Atlàntic, l'anticicló al nord d'Europa i entre mitges, en la confluència, esta franja de núvols que durant la matinada ja ha afectat el cel de bona part de la Comunitat Valenciana i començava a deixar les primeres precipitacions. De moment no són pluges molt quantioses, molt importants, però va fent marxa. Veiem en l'ampliació, en el canal visible del Meteosat, com el cel està gris a tota la comunitat. Les pluges han començat per les comarques de l'interior sud d'Alacant, després han afectat les comarques més centrals de València i a hores d'ara també comença a ploure al nord de la comunitat. La neu, una cota que està al voltant de 400-500 metres al nord de Castelló, on les pluges de moment encara són molt dèbils i sembla que està nevant amb més intensitat en punts de l'interior de València, a la plana d'Utiel-Requena, una cota al voltant dels 600 metres. Una miqueta més alta està a la cota al voltant dels 800-900 metres. En el radar de l'Agència Estatal de Meteorologia veiem com al llarg de la nit matinada els núvols més compactes entraven pel sud de la comunitat i després anaven estenent-se també afectant les comarques més centrals de València. Això eren vora les 9 del matí. De moment, registres de precipitació no massa importants, al voltant de 7 litres per metre quadrat han caigut a Barx, a la Safor, entre 4 i 5 litres en punts de la Marina, també trobem 4 litres en zones com Cullera, Sueca, les comarques més centrals de València, punts del sud de València, del nord d'Alacant i precipitacions al voltant d'1, 2, 3 litres per metre quadrat fins a mig matí portaven acumulats al nord de Castelló. Cal esperar a veure si les pròximes hores s'anima, afecta tota la Comunitat Valenciana i deixa registres més importants de precipitació. Junt a les pluges i els núvols, el fred també és protagonista. Esta passada nit, gelades molt importants a les zones de més al nord de la comunitat, fins a 6-7 graus per davall de zero a la tinença de Nifassà, en punts de la comarca d'Esports, de l'Alt Millars, de l'Alcalatén, temperatures entre 3 i 4 graus negatives, en les comarques més centrals de Castelló, punts de l'interior de València, temperatures entre 0, 2, 1 grau i ja positius, i a la resta de la comunitat, on el cel ha estat més ennuvolat, especialment en la meitat sud, trobem valors a les comarques del centre de València, punts de litoral de Castelló entre 5 i 6 graus, cap al sud de la comunitat, a les valls del Vinalopó, a l'Alcoià, al Comtat, temperatures al voltant de 4, 5, 6 graus i en punts de la costa, de la Safor, del litoral d'Alacant, temperatures que en tota la nit no han baixat des 10, des 11 graus. Ara bé, de cara a les pròximes hores, poc pujaran les temperatures perquè el dia continuarà gris, ennuvolat, amb precipitacions que aniran guanyant cos i terreny. Esperem que les pluges afecten bona part de la Comunitat Valenciana, la cota de neu al voltant de 500, 600, 800 o 900 metres al nord d'Alacant i la mar més alterada amb vents de llevant que sobretot es reforçaran a València i a Castelló. I esta vesprada continuem esperant precipitacions a tota la comunitat amb una cota de neu que podria baixar fins als 400, fins i tot alguna cota més baixa a les zones del nord de Castelló, 400-500 metres a València i difícilment baixarà dels 800 metres a les muntanyes d'Alacant. Precipitacions que localment podran ser moderades, continuades i persistents en les zones de litoral, prelitoral i a les comarques més centrals. Sembla que la situació meteorològica demà pateix un canvi prou substancial. El vent començarà a bufar del sud-oest i això portarà una pujada de temperatures que ràpidament farà pujar la cota de neu per damunt dels 1.000 metres a Castelló. No obstant, encara el vent bufarà de xaloc a la meitat nord de la comunitat i durant bona part del matí, fins i tot durant bona part de la vesprada, el cel estarà molt ennuvolat, molt carregat i anirà donant precipitacions, pujaran les temperatures i al sud, tot i que tindrem algunes precipitacions, sembla que el cel, els núvols aniran trencant-se i el cel quedarà una miqueta més clar. De vesprada continuaran també pujant les temperatures, pujaran les màximes i encara quedaran precipitacions amb aquests núvols que avançaran acompanyats pels vents del sud-oest per les comarques de l'interior cap a les comarques del nord de la comunitat. Sempre el cel més clar, més lliure de núvols a les zones de més al sud que pot ser on més notarem la pujada de temperatures. Esta pròxima nit continuarà fent fred, no tant de fred, temperatures que ja pensem que quedaran pràcticament positives a totes les zones de l'interior i en punts de la costa amb més sol a les comarques més centrals i del sud de la comunitat trobarem temperatures màximes entre els 15 i els 17, fins i tot 18 graus a l'extrem sud de la comunitat. De cara a següents dies sembla que dijous tindrem un oratge molt paregut amb aquest vent del sud-oest que encara farà pujar més les temperatures, portaran núvols, precipitacions no seran massa importants, però encara podem tindre algun registre moderat a la meitat nord de la comunitat i sobretot a la província de Castelló. Divendres encara pujaran més les temperatures, tindrem alternança de núvols i clars, núvols més compactes en punts de l'interior, temperatures que continuaran pujant especialment junt a la costa, on els núvols arribaran més trencats i apenas tindrem algun ruixat de caràcter dèbil. I sembla que el cap de setmana també vindrà marcat per aquests vents de ponent, pas de núvols i pot ser alguna precipitació de caràcter dèbil de cara a diumenge.